Gràcies per haver-me convidat, ha sigut una experiència interessantíssima, ho he gaudit moltíssim i estic molt honorat d'haver estat ací. Gràcies. Jo vinc d'Entre Barris, que s'ha constituït com una coordinadora de grups autònoms de barris a València, i alguns dels barris que participen són Russafa, Saidia, Ciutat Vella, Benimaclet, Patraix, Orriols i el Cabanyal, que és d'on vinc jo. I bàsicament nosaltres entenem que la lluita per l'habitatge és només una vessant d'una lluita encara més ampla, que és la lluita per acabar amb un model de ciutat que ens nega la vida i que ens precaritza dia a dia. I és precisament, des d'un punt de vista propositiu, hem de ser aquest nou model que acabe amb aquesta precarització i amb aquesta bogeria a la que ens estan sotmetent últimament. I això precisament, posar la vida al centre, és el que ens ha portat a unir-nos en la lluita contra l'especulació, la turistificació i la gentrificació, però també en defensa del mode de vida i subsistència de l'horta valenciana, que està amenaçada pels interessos del capital avui en dia. Perquè sabem que els que ens volen fer fora de les nostres cases són els mateixos que ens sotmeten a treballs precaris i que destrossen el nostre territori. Ací, allà i a tot arreu. I per això mateix sabem que nosaltres, companyes de tots els països catalans i de la resta de pobles que participem de la mateixa lluita, som les desposseïdes, les que no tenim més que la nostra unitat i les que estem disposades a tot. És un privilegi i un honor haver pogut estar ací, teixint aliances i estratègies comunes, i des d'Entre Barris, des del Cabanyal i des de tot el País Valencià vos donem les gràcies per la feina feta, companys. Sou exemple de lluita, d'intel·ligència col·lectiva i de sacrifici. Gràcies. Aquest primer congrés d'habitatge constitueix el major esforç realitzat per ara per tal de convertir la lluita dels barris i dels territoris en la punta de llança de l'ofensiva anticapitalista. Amb aquest congrés, la defensa per l'habitatge adquireix una referencialitat capaç d'aglutinar diferents realitats i territoris. És aquesta unitat la nostra millor arma, perquè cada seu de divària no del BBVA que ocupem a València és una resposta als desnonaments de tots els països catalans, i cada bloc ocupat al Raval, a Manresa o a Reu és una contraofensiva dirigida als que estan repartint-se i destrossant el territori valencià. Així que, companyes, de tot cor, moltes gràcies i que sapigueu que ens teniu ahí per a què faça falta i sobretot que sàpiguen ells que els que s'estan negant la vida digna, que això només és el principi, que anem a per ells i que estem ací per a guanyar-ho.